Josep Moreno, Sidera. Home, el rally ja de sempre ens han agradat molt, llavors entre l'asfalt i la terra estem combinant les dues superfícies, vale? Llavors a partir d'aquí la veritat és que m'ho passo molt millor, és molt més divertit la terra que no pas l'asfalt. L'asfalt és tot molt més metòdic, més calculat, es va més ràpid, aquí s'improvisa molt més, fas més salts, més bestieses, és molt més divertit. Fa 10 temporades, vaig començar l'any 2000 a l'asfalt, Campionat de Catalunya, i a partir d'aquí llavors ja l'any següent, el 2001, ja vam combinar l'asfalt, la terra, i així ja hem anat fent. Tot el que s'ha relacionat amb el motor esport, ja tot ens agrada. Llavors també hi ha aficions, doncs el tema de trekking, cosetes així, però bueno, però sobretot tot el que sigui motor esport. Part de la família, la germana, el cunyat i amics, sí. La mare no, perquè la mare diu que s'estima més, a part que treballa, s'estima més patir a casa. Home, la veritat, no es fan res en concret, eh? Era el primer de la temporada, d'ençà del desembre de l'últim ral·li de Tàrrega, que no havíem tocat més el cotxe, i era sortir, rodar i veure com anava. Ens hem trobat bé, començat separats del nostre rival d'en Busquets a una distància, l'hem remuntat i finalment l'hem pogut passar, però sense cap pretensió, eh? Anat a córrer i sobretot això, rodar, passar-ho bé i anar ràpid, si es pot. En principi cap. Sortir cada cursa, home, lluitar per la victòria entre dos rodes motrius, si ens deixen, perquè és un gran rival, avui hem pogut amb ell, però l'any passat no ens vam poder ni acostar. És veure-ho, cada cursa intentar ser davant i per cap objectiu concret.